Let me tell you just one thing. You got one life. You gotta keep forget your problems, fight for your dreams. Your life starts now, shall we begin? So then let's do it. Don't be afraid. Let's run together to the sunset. You'll get our worries turn into gold. 'Cause now we both know. Together we will shine like the sun at the sky. You know. Together we will shine like the sun at the sky. You know. Yeah, you know. I us podrà sorprendre o no, però el que estem escoltant és un projecte íntegrament penedesenc. Per explicar-nos què és això que està sonant, tenim avui a l'especial de Nadal el Ferran Miret, l'Ian Garcia i l'Edmond. Nois, benvinguts. Què tal? Hola, bona. Gràcies. Com esteu? A veure, expliqueu una mica això. Molt bé, perquè... molt il·lusionats. Molt il·lusionats, no? Sí. I tant, i tant. Sí. Perquè em veu venir a veure la setmana passada i vam dir, escolta, hem de venir a presentar una cosa. I aquesta cosa és el que està sonant. És una cançó que heu fet amb col·laboració una mica a l'Edmond. Començava? Sí, Va, Edmond, correcte. explica'ns tu. Bueno, que jo sóc un DJ i productor de músic i doncs vaig començar a fer una cançó, vaig començar a fer instrumental i un dia així vaig dir, hòstia, i si fico un veu a veure com es quedaria. La idea és que amb aquest pobre noi ningú li comprava la música si no hi ficava la veu. Així que no coneixia ningú i un dia una amiga li vaig comentar i em va dir, tinc un amic que es diu Ian Garcia i tal, i érem amics per Facebook però no el coneixia ni res, i em diu, cantava Via Límit, i dic, quin cony són els Via Límits? No ho sabia. Gràcies. És molt amable per En part aquest teva. moment no Sí, sabia. que la seva música potser no la coneixen, però la teva, Ian, a Sí, vegades el el Ian ja era famós i ja vamos. I ho vaig buscar per YouTube i dic, hòstia, m'agrada. I vaig contactar amb ell i vam començar a parlar i tal. I la cosa va sortir bé. I després dic, hòstia, i si fem un videoclip, què passaria? I li vaig obrir a Ferran perquè ja ens coneixíem i a Ferran va dir, sí, treballem. I vam començar a treballar i... Bueno, molt content de treballar amb aquests dos tios que són molt genials i molt content. Molt content. Molt bé. Nois, com us veu engrescar tan ràpid, Ian? Bueno, va ser una cosa bastant inesperada. Jo just tornava d'Austràlia, jo havia estat fora i va ser arribar aquí i trobar-me un missatge aquí del company que volia treballar amb mi. Realment, bueno, el mateix, no? No ens coneixíem, ens teníem potser vistos, sabíem qui érem l'un i l'altre, però no havíem Clar, tingut perquè mai Vilafranca contacte. tampoc és Sí, tan Vilafranca gran. no és tan gran. I res, doncs va ser escoltar una miqueta els seus projectes, les seves cançons que ja tenia, i jo dintre del món del dance no m'hi havia ficat mai. Però bueno, sempre és allò que tu quan escoltes la ràdio pues, és el que més escoltes, el dance comercial, i al final vaig dir, ostres, pues, per què no? I sí, automàticament vaig decidir treballar amb ell, vam arribar a un acord i bueno, vam anar a l'Estable Records, que és l'estable on jo normalment hi gravo a través del Roger Vila, que és un company dels meus millors amics i promoció des d'aquí. I bé, doncs vaig crear la lletra d'aquesta cançó, va sortir tot rodat, la cançó va començar a agradar, hi va haver una discogràfica pel mig que es va interessar molt, que és la d'en Marçal Ventura, d'aquí Vilafranquí també, bueno, vivint ara a Vilafranca. Sí que tot queda a casa, al final. Al final tot queda a casa. Molt bé. I gràcies a Marçal Ventura doncs, estarem a Addicting Records, que estarà, doncs, bueno, és una plataforma que ens proporcionarà Spotify Sí, i iTunes. diferents ràdios, etc. I Que bé, doncs fort, arran que d'això... cada sobte, no? Tot. Sí, va Molt ser bé. tot una miqueta rodat. I també que també sortirà a Mèxic en The Move i estem molt contents perquè Addicting Record i Mèxic, el The Move són col·legues. Que el guai. Marçal i ho conec i... Sí, ho són vam dos fer així, discogràfiques són dos juntes que igual. col·laboraran. Aquí a Espanya i a Mèxic i està molt bé. I Ferran, quan et venen amb aquest pack de projecte i et diuen fes-nos el videoclip, com ho encares, això? Perquè el que Bé. estem escoltant, de fet, és el videoclip. Sí. Bueno, jo vaig trobar aquesta cançó, ja coneixia l'Edmond, i ja sabia que feia bones cançons, però aquesta em va sobtar molt. Vaig veure que tenia molt de potencial i vaig dir, jo també em vull introduir aquí. I que perquè sortia jo. un trio vilafranquí, vaig dir, això té potencial, ho podem fer millor del que és i promocionar-ho amb un bon videoclip. I llavors vam començar a treballar una mica els tres en el que seria aquest videoclip, que a més jo no volia que fos un videoclip estàndard.
normal, sinó que fos original i que expliqués una història i ja de pas que transmetés uns valors, i per això vam fer com un curtmetratge a dins del format de videoclip, però bueno, transmet una història i uns valors. La teoria del Ferran va ser molt divertida, perquè el l'Edmond i jo anàvem una miqueta amb la idea de que volíem doncs, un tema dens, algo que fos festiu, i que sortís gent de festa i lo típic, no? En una discoteca o que... Per això el Ferran és el productor audiovisual. Per això el Ferran és el productor, i quan ell ens va plantejar la idea diferent de poder tractar amb nens, de fins i tot vam estar-ho parlant, i de que sortissin avis i tractar algun tema de conflicte social, com és tractar l'homofòbia des d'un punt tan natural, no? Com el fet de que simplement les persones es poden estimar i punt, és igual el tipus de sexe que t'agradi, i qui siguis gran, siguis petit, siguis qui siguis, simplement l'amor s'ha de distribuir per tot el món, i va ser una idea genial el que vam tenir, i bueno, sobretot el Ferran la va poder desenvolupar, i la veritat és que... Ens vam engrescar potser una mica massa, perquè bueno, vam anar tenint idees, vam treballar sobre el tema i vam acabar creant una idea molt complexa que ens va portar molts mals de cap, molta feina, però bueno, el resultat és molt bo i estem molt contents de Us he de dir que tant. vist des de fora fa patxoca, el videoclip en si, t'agrada? perquè ara estem parlant d'un videoclip, però expliquem on es pot veure. Bueno, es podrà veure a partir d'aquesta tarda. O sigui que l'he vist en primícia. Sí, encara no... Igual que nosaltres el teu cabell, doncs... Mira, ja ho has escoltat. Molt bé. Sortirà a través del canal de YouTube d'Addicting Records, de Dan Move, i a la meva web de ferranmiret.com. Molt bé. De totes maneres, recomanem a la gent que si el volen veure, que estiguin pendents de les nostres xarxes socials, de Exacte. Facebook, Instagrams, varis, tant de l'Edmond, com a DJ Edmonski, com jo i en Garcia Oficial, o Ferran Miret Films, i etc. Sortiran breus. Qui surt en aquest videoclip i on està gravat? Bé, doncs es va gravar a Vilobí, del Penedès, amb actors d'aquí del Penedès, amb gent del Penedès, i nosaltres som del Penedès, així que, bueno, Clar, és un vull dir projecte que enterament. Un projecte entre vinyes, total. Sí, És que no totalment. té més. Bueno, surt en part l'Alian cantant, i després el que és la part del curtmetratge, doncs, molta gent, més de 30 persones que van venir a actuar, i bueno... Molt bé. Va ser molt divertit. Agrada veure-us tan satisfets amb el resultat. Aquesta tarda, doncs, es fa el llançament Exacte. d'aquest videoclip, i teniu més projectes comuns? Bueno, ens agradaria a la ment? treballar-ho. Ens agradaria molt treballar-ho. Realment ha estat una cosa que ha funcionat. Creiem que som un trio que pot tirar endavant i més diferent, sobretot aquí a nivell penedesenc i català, perquè no està massa en vista això. I no descartem continuar fent cançons junts. O sigui, recordem que no som un grup, estem col·laborant els uns amb els altres. De fet, no teniu nom. No tenim nom com a tal, simplement som dos músics i un productor audiovisual que hem decidit treballar junts per una causa que creiem que ho mereix, i segurament continuarem treballant junts perquè ens ha agradat molt. Sí? Sí, Heu acabat... jo crec que sí, fem un bon equip. Bueno, se us veu, vull dir, el dia que veu venir aquí tot motivats, ei, sí, no? I tant, endavant. Vull dir, no? Per què? O sigui, jo quan em veu dir, clar, som uns vilafranquins que hem fet una cançó i tal, per res del món esperava que la cançó fos en anglès. O sigui, no ho dic ni de bones ni de dolentes, A mi m'ha agradat molt la cançó. Però en anglès, en quin moment? Bueno, suposo que... Comentaves que vens d'Austràlia. Sí, però això és un plus, de més de que no se'm dona... Ara, gràcies al tot, doncs no se'm dona malament poder pensar o escriure en anglès, però bàsicament suposo que tampoc et pensaves que fos una cançó de dance. No. Que al final... Que em sap greu, perquè peques de perjudicis al final, però dic, ostres, és que em va sorprendre havíem moltíssim. de ser els amics de les arts de Vilafranca i resulta que no. No, molt bé, a mi m'ha agradat molt, personalment, però Bé. en anglès... Bueno, bàsicament per això, la comercialitat que et pot donar el fet de sortir no només de Catalunya, sinó arribar a Mèxic amb discogràfiques Clar. així, ja era una miqueta la projecció que nosaltres teníem pensada. El món del dance, per sort, és fàcil de moure's entre contactes, i era molt possible que acabés sortint més enllà de Catalunya, per tant vam dir, doncs, per què no? I tant, i tant. Doncs o sigui, si vosaltres sou unes persones d'aquí, de Vilafranca, que esteu esperant aquesta tarda que surti el videoclip, què els hi diríeu perquè s'animessin a escoltar-lo? És a dir, què hi poden trobar aquí? Bueno, bàsicament que no s'esperin una cosa normal, que la cançó, tot i ser entretinguda, moguda i divertida, que no s'esperin per res la típica comercialitat dance. Vam voler trencar una miqueta amb tots aquests esquemes, i la veritat és que el videoclip entreté, és un videoclip que passa ràpid i que marca, que és
que Clar. amb una simple cançó et pot transmetre un missatge que és realment maco de veure. Clar, sobretot pel que comentaves del rerefons aquest contra la homofòbia que té, no? Perquè en molts videoclips veiem parelles que no són del mateix sexe o gènere, llavors vosaltres heu trencat això totalment. Exacte. Volem Molt bé. trencar i, a més, en què la parella gay és bàsicament anciana, que això encara Sí, es veu exacte, menys. és com... Hem volgut treballar una mica això, perquè ja s'està treballant molt a l'LGTB, però encara no veiem un canvi en el món de la gent anciana. Per això hem volgut posar la nostra part i mostrar una mica aquest món. Molt bé. Doncs, nois, abans de tancar-ho, què us sembla si recordem una mica pàgines web de xarxes socials perquè la gent ens pugui seguir? Bueno, el meu és edmonski_oficial a l'Instagram. Vale, perfecte. El meu tant a Twitter com a Instagram és iangarcia_oficial i El meu, Facebook és sí. Ian Garcia, també, normal. El meu és, Ferran Films a l'Instagram i després tinc la web ferranmiret.com Molt bé. amb tots els meus projectes, no només aquest. Així que, si tenen curiositat, volen veure més, allà tenen tot el que vulguin. O sigui, en aquestes xarxes segur que ho trobem d'una manera o d'una altra, 100%. avui? Molt bé, doncs, nois, moltíssimes gràcies per venir. Esperem que quan el proper projecte que engegueu conjunt ens el torneu a venir a Si explicar. ens heu de rebre amb aquesta il·lusió, i tant que I tant. passarem. Ai, mira, doncs igualment, que vagi molt bé, molt bona entrada d'any i que Gràcies. balleu moltíssim la vostra cançó al 31 a la nit. Moltes gràcies. Let's run together till the sun